La Diputació de Barcelona té la ferma voluntat de treballar pel benestar de les persones i per evitar les desigualtats, en línia amb els objectius de desenvolupament sostenible que ha definit l'ONU per als propers anys. Per això, la dimensió social pren especial rellevància en les nostres actuacions com a organització responsable. Per exemple, duem a terme arranjaments que milloren les condicions dels habitatges de les persones grans o persones amb necessitats especials. Així, amb petites reformes bàsiques, podem incrementar la seva qualitat de vida i la seva autonomia. També assessorem aquelles persones que no poden fer front al pagament de la hipoteca i facilitem el diàleg amb les entitats financeres per evitar la pèrdua del seu habitatge. Oferim servei d'atenció residencial temporal a persones amb dependència per ajudar a millorar la qualitat de vida de les famílies cuidadores oferint-los un temps de descans. Desenvolupem activitats esportives adaptades per afavorir la participació de les persones amb discapacitat. Promovem accions que fomentin un consum solidari, sostenible, respectuós amb l'entorn natural i socialment compromès. I també accions dirigides a col·lectius d'especial protecció que puguin patir algun tipus de situació abusiva. Treballem per dissenyar entorns urbans que promocionin estils de vida saludables amb equipaments, espais verds i habitatges que vetllin per la salut dels seus usuaris. I facilitem als museus locals els diferents canals de comunicació per a fer-los accessibles i integradors per als visitants amb algun tipus de discapacitat. La Diputació de Barcelona porta a terme aquestes i moltes altres actuacions en les 5 dimensions de la responsabilitat social per tal d'esdevenir una organització socialment responsable. Et convidem a informar-te'n a l'espai DRSC d'Intradiva. Amb la teva col·laboració podrem continuar treballant per ser una organització referent en el desenvolupament sostenible i responsable.